Avui us presentem els 35 anys del Premi Documenta amb 5 autors que presenten el seu llibre. Són gent que al llarg de la història dels 35 anys del Documenta van guanyar-lo i aquest any han tret una novetat al mercat que casualment coincideix amb el dia del llibre, amb el dia de Sant Jordi. I ens fa molta il·lusió, perquè vol dir que el Premi Documenta és un premi vital i viu i que cada generació ha anat trobant el seu diàleg amb la societat, amb la gent. Aquest any és l'Alicia Goff, però va ser abans l'Albert Forns, va ser abans el Víctor García Tur, va ser abans la Belolit i va ser abans la Flàvia Company. I avui estan tots aquí i us presentaran les seves novetats pel dia del llibre, que són alhora les nostres recomanacions. Gràcies. Bueno, els ocells. M'he basat en la pel·lícula del Hitchcock, del mateix títol. El que passa és que he fet una inversió. Si els ocells de Hitchcock, les aus estan atacant, en aquest llibre estan fugint. És com el misteri, que una miqueta la trama, què està passant perquè els ocells desapareguin. Evidentment està situat a Catalunya, no és una novel·la que passi als Estats Units, i llavors aprofito per tocar temes de com alguns pobles estan morint o la població està estancada i què han de fer aquests pobles per perpetuar-se. És a dir, si la solució és el turisme rural, quines són les solucions perquè aquests pobles puguin tirar endavant. Germà de gel narra l'obsessió d'una dona amb la història polar, però des d'un punt de vista contemporani, és a dir, no és un llibre d'època, sinó que és un llibre que el que pretén és explicar com una persona troba estratègies de supervivència en una realitat hostil a partir de la lectura de diaris d'exploradors, i fent aquesta recerca al voltant de tot l'imaginari polar el que fa és anar investigant en el propi passat i descobrint coses sobre ella mateixa. Em pregunten a la llibreria Documenta quina és la història que explica Haru i per què podria recomanar-la. Aquests dies estic contestant que la història que explica Haru és la història de la vida de la persona que llegeix la novel·la, perquè precisament és una novel·la que explica una vida sencera, la vida de la Haru, que és una tiradora amb arc, que aprèn l'art del tir amb arc a una escola, i tot el procés durant tota la seva vida fins als anys de la seva vellesa, com evoluciona, com viu i a quins reptes s'enfronta. Per tant, com que és una vida sencera, qualsevol persona que el llegeixi pot trobar el seu moment, i per això dic que la Haru som tots. Molt bé, doncs jo soc Albert Forns i aquest any presento Jambalaya. És la novel·la que he fet després d'haver publicat el meu Documenta, que va ser el de l'Albert Serra, i a Jambalaya, la segona novel·la, és la història d'un escriptor que en l'intent d'escriure una segona novel·la s'avorreix i comença a divagar i a procrastinar, i el que fa és descobrir tota una sèrie de coses de la societat americana, des del consumisme, l'obesitat, el problema del fast food a Amèrica, i tota una sèrie de divagacions que construeixen una història al voltant de fer una segona novel·la fallida. Vents més salvatges és un llibre de contes, hi ha 16 contes que són bastant diferents pel que fa a èpoques històriques i el tipus de personatges que retraten, però que sí que tenen com a fil conductor un conflicte col·lectiu, un moment de canvi social important, una violència col·lectiva important, en què hi ha algú que fa algun gest individual que dona llum o esperança o que fa la vida millor per ell o pels altres.